l'estimada afició. Aquest any ha tingut de tot. Dies d'eufòria i dies d'apretar les dents. Partits que s'allarguen fins l'últim segon, pavellons plens i mirades nervioses abans del salt inicial. Però hi ha una cosa que no ha canviat mai. Vosaltres. A la grada, a fora i també des de ben petits. Perquè mentre uns lluiten a pista, a la base també es construeix el futur. Entrenaments, il·lusió i nens i nenes que somien vestir aquesta samarreta algun dia. Ara toca parar un moment, mirar enrere i començar a escriure el que volem per l'any que ve. Que la Bombonera continuï sent casa. Que seguim creixent junts, dins i fora la pista. I que continuem sentint-ho igual, passi el que passi. Gràcies per ser-hi sempre. Bon Nadal.